I després, un estiu, estava jo pensant, i si fem aquest punt als pares i les mares, podeu venir a explicar de què treballeu? I jo en aquell moment, plantejant, no, que és broma, feu fotos, feu vídeos, és amor veure, doncs, sisplau, de posar el moment en silenci. I, preparat? Ai, no ens hem presentat, és la cara, jo sóc Maria. Que cançó, que riu!